de l'UGT de Catalunya fem una crida a la serenitat, a la responsabilitat i a la negociació, i que en aquests moments difícils, producte de la situació sanitària, que la situació econòmica i laboral no vagi més, és important que les mesures siguin adequades. Per tant, abans de presentar qualsevol expedient de regulació temporal, hem d'haver esgotat altres vies, com crear bosses d'hores, com el teletreball i altres mecanismes de flexibilitat interna. No sabem les setmanes que durarà això. Per tant, és important que les mesures vagin sent graduals a la situació de cada moment econòmic.